Molt bé. Des d'aquest projecte d'edificis positius volem adreçar-nos a les persones i apoderar-los perquè se sentin veïns positius i veïnes positives. És a dir, volem fer un canvi en la nostra vida, volem ser més feliços, volem generar positivitat i això ho volem fer a partir d'aquelles persones que ja tenim inquietuds, potser en diferents temes, potser en un tema ambiental, en un tema de convivència, en un tema d'energia. És allò que ja fem des de casa nostra o potser des de l'organització en la qual estem, volem convidar en aquestes persones a fer-ho des de l'entorn de l'edifici, des de la comunitat, recuperar aquest sentit de convivència, per tant de positivitat, i mirar d'escalar tot aquest projecte perquè aconseguim que el que són els objectius de desenvolupament sostenible de Nacions Unides els puguem aplicar a l'entorn micro de la nostra ciutat i del nostre edifici. Sí, ja, aprofitant de les